Estem aquí a l'Escola Pia, un dels centres de votació. Estem amb en Jan Catà, regidor de la CUP. Jan, bon dia, bona tarda. Bona tarda. Com estàs vivint aquesta situació? Bé, ostres, avui hem tingut un dia amb un gust agradolç important. Dolç perquè tenim una mobilització a Calella, Calella està dempeus, Calella està disposada a defensar les urnes, a defensar les escoles, i això és una gran notícia, és una prova d'empoderament popular, de motivació de la nostra gent, de ganes d'anhels de llibertat, i agra evidentment doncs, per les notícies que estem rebent de companyes i companys arreu del territori que han patit doncs, agressions brutals, una brutalitat policial absolutament desmesurada, una actitud del govern espanyol que passa tota mida i passa tota possible previsió. I això és res, és el que hem anat repetint també aquests dies. Si aquestes són els arguments de l'estat espanyol, si aquestes són les úniques armes de l'estat espanyol, podríem dir que a hores d'ara, avui i aquí, a Catalunya, els catalans, l'anhel de llibertat dels catalans ha guanyat. Ja sabem que hi ha col·legis on sí que funciona el sistema telemàtic. Què està passant aquí a l'Escola Pia que s'està votant de manera manual? Bé, això també ha estat al llarg del matí una dinàmica una mica estranya. També hem de tenir en compte que d'alguna manera pràcticament estem improvisant maneres per fer útil el vot de tota la gent, i això comporta doncs, certs riscos i comporta certes dificultats tècniques, però insisteixo que tenim un equip de gent que està treballant el màxim possible per afrontar totes aquestes dificultats tècniques, i em sembla que amb les ganes, amb la motivació de tothom, les tirarem endavant. Ha pogut votar vostè ja? Sí, jo he votat a primera hora amb total tranquil·litat. Doncs moltes gràcies, Jan Catà, regidor de la CUP. Gràcies a vosaltres.